És l'hora, doncs, que la democràcia espanyola i les generacions vives que avui en gaudeixen honren i recuperen per sempre tots els que directament van patir les injustícies i greuges produïts per uns o per altres motius polítics o ideològics o de creences religioses en aquells dolorosos períodes de la nostra història. Qui es comença? Jo. Vale. Que hi hagué qui va patir un munt de fama. Jo fama no ne vaig patir, perquè fama jo no ne vaig patir, però n'hi hagué moltíssimes persones que patien molta fama. En Sueca no s'ha patit. Jo no dic que no hi hagueren algunes famílies que sí que patiren, perquè sempre n'hi ha de més persones que han tingut necessitat i han anat a les cases, perquè mira... I menjava el que podíem. Però després de la guerra se va patir molt, molt més que antes. No, en guerra amb nosaltres... La guerra no implica la fam, era després. Havia pa i tot en guerra. En Sueca no passaven fam ningú. Passant prou fam, com han de batallar? En el que podien. Espigolant i en el forn un panet diguem, un panet, que allà no valia res. A lo millor en un dolor de panxa el mories. Així, els que tenien un muntó de terra donaren 4 fanecaetes a cada un que no en tenia. I en aquestes fanecaetes anaven diferent-se. Es feien daxa, es feien blat, es feien moniatos, es feien això. I tota Riola tenia 4 fanecaetes de terra. Perquè donà la casualitat que l'alcalde, que era un tal Carbó, va agarrar tot el terme i va veure que cada família tenia que tindre 25 fanecais de terra. En aquests 25 fanecais tot sobrava menjar. Bueno, ens agarraren totes les terres i ens deixaren un campet. I en aquest campet feien de tota classe per casa. Albergines, tomàquets, bajoques, pimentons, fins inclús alguna fruta, meló, coses d'aixes. El principal era tindre terra. I tenies terra, feies moniatos, feies querilles, feies blat, i correcte menjar. Però hi havia que no tenia res i tenia que anar a espigolar, que espigolar és el que es deixa l'amo, aquell en el llegonet o en el que fora escarbant, per poder fer, que el diré, 4 moniatos o una menjar de querilles. I hi havia camps de daxa, però estaven ja collits els camps. I sempre quedava alguna panolleta per allí. I quan cremaven els canyots, anàvem a escarbar allí i quedaven panolles mig torretes que eren molt bones. La gent humilde també anava a les cases pel menjar, perquè a casa, quan venia la xica que venia a la limpiesa, que ens ajudava, eixa xica me feia a mi, no me fique el sopar entre el pa, fique-meu en una fiambrera. I ella me demanava la fiambrera perquè nosaltres teníem costum, quan en taula sobraven botifarres i llonganisses i tot això, que sempre sobrava alguna cosa, o bé ho donàvem a la porta quan venien els pobrets, o bé a esta xica jo, encara que entreia de lo del gerró, li ficava oli. Entonces li omplia la fiambrera d'oli. I ella me deia que així li venia millor perquè fregia les seues credilles i feia una tortilleta o feia qualsevol cosa en casa i entonces no havia oli ni hi havia res. Ahí en Benifaió, en la via del tren, havia un camp de safanòries. I un tren de militars que venien de Teruel per anar a Madrid, a defendre Madrid, que s'escarregaren a tots en Aixàtiva. En Aixàtiva s'escarregaren, vingué l'aviació, bombardejar tot i ho fem tot pols. Això. Doncs aquest camp de safanòries, el tren parà en Benifaió. Ah, sí. I quan mogué el tren, el camp de safanòries ja no se l'emportaven tots els soldats. Els soldats, la fama... Anàvem a les coles, per la llet, pel pa que ens donaven racionat, ho teníem racionat, els cupons, tot. Tot això, tot era a base de nosaltres, anàvem xicotetes, anàvem a agarrar turno.
perquè si no no havia llet, perquè si no no havia pa, perquè si no no havia arròs. Et donaven pa, arracionat. Duies una cartilla i segons la família que tenies, el donaven un panet per cada un. Però el pa pareixia aquell cul del caldero, de negre, i mos els menjaven i no hi havia altra cosa. I papà eren uns pans de dacsa, de farina de dacsa, que no valia res. I t'havies d'acostumbrar, perquè com t'ho enviaven pels forons, perquè digueren menjares de la guerra, per si vist quedava poc. I ara mateixa, pues, el pa blanc no existia per moltes persones. Era pa de farina de dacsa, que pareixia això dur com una pedra. Era pa de dacsa i coca de dacsa, pues no te digo si alguna persona n'ha menjat. I que n'haver hagut, i que n'haver hagut. I després el que fèiem, agarràvem arròs i el fèiem farina i fèiem pa d'arròs. Acabat de fer, vale. Però quan es feia dur, en una panà mataves a un. De dur que estava. Això també m'ho passa, Déu. En una panà mataves a un. Vostè riu molt. Que en ric? Bueno, en ric, oui. Entonces no en ria.